És fàcil ser jove i dedicar-te a esta professió del periodisme? Com estan visquent este confinament els periodistes en la vida, en el carrer? Podem dir que són altres herois d'este coronavirus. Avui parlem de tot això amb Àlex Blanquer. Ella és reportera al programa Punt Directe i amb ella puc dir que em sent com a casa. Aquesta professió tan bonica, tan apassionant, però a la vegada tan difícil i en la que mai pots parar de lluitar. Avui, en estos diàlegs confinats, parlem una llarga estona de la nostra professió, del periodisme, i altres facetes que desconeguem de la reportera de Punt Directe, Àlex Blanquer. Avui, en estos diàlegs confinats, ens visita Àlex Blanquer. Ella és reportera en A Punt Directe i en estos temps de confinament, de coronavirus que estem patint, no ha de ser gens fàcil estar al carrer i viure la vida de reportera. Ara ho parlarem amb ella perquè primer hem de donar-li la benvinguda. Benvinguda, Àlex, a Diàlegs. Hola, com estàs, Emma? Molt bé, amb ganes ja de tindre aquest contacte humà i no veure la gent a través d'una pantalla, que crec que ja tots tenim ganes. Fa impersonal. Bueno, ja tindrem l'ocasió de veure'ns i de fer-nos la cerveseta i estar a gustet, veure les expressions i la veu bé de la persona. Però bueno, tenim les xarxes socials, tenim aquestes plataformes que al final ens està ajudant prou també, no?, durant el confinament. O sigui que tenim l'oportunitat. I sobretot a la nostra professió, si no fora per aquestes plataformes, crec que en este confinament hauria sigut molt difícil treballar. Sí, no ho haguem pogut fer. Clar. Comentava que ara en estos temps tu has estat en el carrer visquent el contacte humà a distància, mantenint la distància, però no haurà sigut gens fàcil. No ha sigut fàcil i sobretot al principi que hi havia molta por, encara no s'havia establit del tot aquest estat d'alarma, el que la gent havia d'estar a casa, la gent encara no s'ho creia bé, hi havia molta gent pel carrer i a més que jo també sóc una persona de tocar, de quan em faig l'entrevista molt propera, de tocar, d'abraçar, i era molt estrany i a més inclús feies coses inconscients. Quan feies una entrevista t'apropaves massa, anàvem amb moltíssima por. I poquet a poquet sí que s'ha anat relaxant, entre cometes, hi ha moments que el relaxes massa i dius, ostres, hi ha que tornar al lloc perquè això encara no ha acabat, però està sent complicat, sobretot perquè no n'hi ha gent. Els temes són temes prou fotuts, encara que al programa que estem, com ja sabeu, sí que fem molts temes d'entreteniment, als balcons, en la gent major, estem donant-los un poquet de suport i això sí que ens dona un poquet de videta. Acaba de complir 90 anys i al seu costat està Àlex. Anem a felicitar-la i anem a fer una gran festa esta vesprada. Sí, esta vesprada anem a felicitar a Nieves en directe, anem a fer-li-ho 2 o 3 vegades, perquè ella no té prou, 90 anys que ha complit, ella ha conegut de tot. Nieves, es que de todo. Has conocido todo, ya, todo en esta vida. Y es cierto, no me queda nada por ver. Y aún me queda más porque quiero vivir más. Claro que sí. Hombre, la vida es hermosa cuando se lleva bien. Pero como está ahora, no. Usted está guapísima. Oiga, gracias, hija. Ahora en unos momentos volvemos, tornem a conectar amb Nieves, la felicitem, perquè ja li ha felicitat la Guàrdia Civil i tots els veïnats i faltàvem nosaltres. Ara en uns momentets en A Punt Directe. Però al principi va ser horrorós. Este treball, que és molt bonic, això, estar prop de la persona i tindre aquesta situació és molt complicat, és molt complicat. Durant estos quasi 2 mesos, portem 50 i pico dies de confinament, d'estat d'alarma, quina diries que és la notícia més impactant que t'ha tocat cobrir en A Punt Directe? Jo crec que la que més m'ha impactat va ser, sembla ser que era la segona setmana o la tercera, quan van arribar els casos a les residències de majors i vaig anar a una en concret que crec que ara, si no recorde mal, tenen ja uns 70 casos, crec que 70 morts de persones majors i vam anar allí a una residència. Vam estar davant, en les portes, damunt d'aquest dia plovia.
Sí, bona vesprada, Ferran. Efectivament, són 45 els afectats pel coronavirus. Este focus que s'ha vist així a la residència de majors, la residència de persones de majors de 65 anys i centre de dia també a la residència d'Omus Vi. Estem ara mateix a les seues portes i es troben aïllats per complet amb les mesures de restriccions més extremes per a no contagiar a més gent. Inclús també els treballadors han d'extremar les seues precaucions, les seues mesures d'higiene. Es van juntar moltes coses, estàvem molt nerviosos, no sabíem com actuar bé i va ser un moment de dir el que està passant. I a més jo pel matí vaig parlar amb un familiar, vaig preguntar un poquet com estava anant, els familiars estaven fatal, estaven molt mal perquè no es deixaven parlar amb la gent, amb els seus familiars de dins. Ja van entrar en temes legals i va ser horrible. Això va ser el moment que recorde jo de dir necessito parar això. Necessito saber com actuar, com fer les coses, què està passant. Va ser tot, ho recorde molt oscur. A poc, com estava comentant, va anar millorant la cosa. Ja vam deixar un poc a banda, més l'actualitat està tan impactant, la deixàvem ja informatius i van començar ja les festes de balcons, ja un poquet l'ànim de la gent, però... Ahí va per ells, aquest aplaudiment també molt fort des de tot el plató. Àlex Blanquer, des d'Alacant, com sonen de fortes les palmes? Sonen molt fortes, ja ens coneixen així a la plaça de Benalúa, tots els veïns que ixen als seus balcons per rendir-li homenatge a la sanitat, però ja no només a la sanitat, sinó a tota la gent que està treballant de valent perquè el sistema no pare. Mireu, als policies també un fort aplaudiment per a ells, amb aquest acompanyament que també ens fan amb les seues llums i amb les seues sirenes. Tenim a sevillans així a Alacant que sona el seu himne de Sevilla, tota la gent emocionadíssima, com cada dia a les 8 de la vesprada per rendir homenatge als valents que estem treballant de valent perquè tot continuï amb la màxima normalitat possible. Més alegria, no? Perquè al final també hem d'entretindre la gent. Clar, és que això és el que notàvem tots els reporters, que ho parlàvem moltes vegades, que al principi jo crec que la gent, la primera setmana i la setmana d'abans de l'estat d'alarma sí que necessitàvem informació, estàvem pendents de tot el que passava, però va arribar un punt que necessitaves desconnectar. Tot el món jo crec que necessitava desconnectar. Necessitava saber el mínim, què és el que passava, què és el que havia de fer la persona, però tirar endavant i veure això, la teva sèrie, la teva pel·lícula, llegir, fer un poc d'esport a casa, desconnectar. Aleshores que... Sí, perquè a banda de la part professional també som humans, no? I això ens arriba més a dins, aquestes notícies. Afecta moltíssim. Al final, com a reporter, com a periodista, arriba un punt que tu arribes a casa i no estàs bé. És que perquè tu absorbeixes tot el que estàs vivint al dia. Si tu tens un dia... Però és com qualsevol feina, al final. Si tu tens un dia bo, totes les persones que veus són bones, el donen alegria, tu arribes a casa content i pletòric. Però si tens dies roïns, totes notícies roïnes, és complicat, és molt complicat. Que la nostra professió també ha sigut de risc en aquests temps, a banda de molta gent, com per exemple sanitaris, el personal que ha estat als comerços, el periodisme també ha estat a peu de carrer, que hi hem sigut els herois de contar el que estava passant al carrer. Sí, i jo moltes vegades ho pensava i dic, és que parlen de sanitaris, que òbviament de sanitaris són la tasca més important que estan fent, igual que per exemple, jo vaig entrevistar al personal de neteja dels hospitals on estaven a primera línia, que ells netejaven tots els objectes que tocaven estos malalts, però dic, i nosaltres què? És que ningú ens nomena i nosaltres som els que estem donant la informació i estem al final fent arribar tot el que està passant a la gent per a que estigui alerta, per a que es cuide, per a que... Però bueno, és que la nostra professió sempre ha sigut això, està enmig de tot, no? És l'encarregada de donar la informació, però pareix que no s'acaben de recordar d'aquest sector. De la gran tasca. Sí, és una gran tasca.
I com portes esta nova normalitat, no? El fet de ara mantenir la distància en les entrevistes, estar també lluny del càmera, que no volen passes els dies amb ell. Ja. I ho veiem A als veure, teus stories també. sí, en Carlos. A veure, jo i Carlos, per exemple, parlant de l'equip que fem, nosaltres estem just tot el dia. Intentem no apropar-nos, no tocar-nos, però i estem desinfectant-nos tot el dia, estem en lleixiu, el lleixiu estem utilitzant-lo a tota hora, dins del cotxe, fora, vamos. Però en ell al final és que és una cosa que sempre ho han dit, si es contagia un va contagiar-se l'altre, per molta higiene que tingues i per per molta cura que tingues de tot. I respecte a les entrevistes, ara ja m'he acostumat. Ara ja m'he acostumat a dur el pal, a entrevistar de lluny, que pareix que vaig en una metralladeta, saps? Quines són les coses que t'entretenen a tu? O sea, com t'entretens el dia a dia? Com és? Yo me entretengo haciendo las cosas de la casa, Molt bé, porque yo le di la comida a mi señora, molt bé, y yo soy el que frego, yo soy el Muy que... bien. molt bé. En fin, Ha de ser. de irse a la señora soy yo, lo hago todo. Però, no sé, a veure, a poc. És veritat que n'hi ha situacions en les que fas les entrevistes que sí que les veus més segures, com per exemple, que estàs a l'aire lliure, n'hi ha 2 persones, aleshores sí que pots tu igual interactuar un poc més o apropar-te un poc més, però n'hi ha altres que la mascareta, el pal, que al principi, no sé si ho vas veure, Emma, que Carlos, encara no ens havien enviat els pals perquè no hi havien. El programa estava buscant pals per a donar-nos i no hi havien. Tardàvem molt. I aleshores ens van construir els nostres propis utensilis, no? Van dir, a veure com ho fem això. Jo li vaig dir, Carlos, necessite que em fabriques alguna cosa, perquè jo en ma casa no tenia res. I va agafar un pal d'este d'anar a caçar papallones, i el va agafar, el va llimar, el vam construir per a poder fer les entrevistes, o sigui que al final ens vam buscar un poc la vida, al final, mira, doncs buscàvem aquestes cosetes per a riure'ns un ratet i entretindre'ns un poc, perquè és que si no desconnectaves d'alguna manera, i en els guants tot el dia, que... La mascareta també, que és La molt mascareta. incòmode. Moltíssim, sí. Sobretot quan fas les entrevistes, que jo necessito molt d'aire, jo m'excite massa i estic parlant massa fort i necessito molt d'aire i me recorda que m'ofegava. Jo ara ja me la llevo i això, però és molt complicat. És molt complicat treballar en aquestes situacions. Ja el contaré la meva experiència perquè ara m'estrené jo en el pal i m'he imaginat ahir en el pal i dic, a veure què tal se Estaves me dona. pensant, no? Sí, ja m'estava imaginant en el pal, el metre de distància, la mascareta i dic, mare meva, Al final quanta cosa. t'acostumes, El pal, depenent de lo llarg que siga, jo de vegades me l'apoyava així a la cama, me recolzava així a la cama, perquè és que pesa al final, si fas una entrevista llarga estàs ahí aguantant, dic, mira, doncs faré braç, farem un poquet d'esport i ja està. Deixant ara un poquet a banda el coronavirus, la nova situació que estem visquent ara, tu ja portes quasi 2 anys en A Punt Directe i allí ens has regalat grans moments com el famós alcalalí alacantí que ha sigut històric per al Bolulla amb programa. 73 litres per metre quadrat, seguit de Parcent amb 66,4 i 65,8 a l'Alcalalí, perdó, ha sigut un lapsus. En aquests moments jo t'imagino la situació d'estar fent un directe i dir per què no m'ix, no? I retrágame perquè m'està mirant molta gent i jo així enganxant una paraula. Això va ser brutal, això va ser brutal. De fet, és que totes les entrevistes que em fan m'ho pregunten, òbviament, clar, però perquè és que s'ha quedat marcat ahir tant en la història ja. Això va ser un moment, a veure, duíem aquesta vesprada un estrès bestial. No és excusa, em vaig enganxar i ja està, perquè moltes vegades sí que m'enganxen alguna paraula i no passa res, però és que això va ser espectacular. És que recorda que és que jo fem una secció que és la predicció del temps, no? Aleshores jo venia d'un directe de moros i cristians
que estaven fent un alardó, no? Que suposa que la gent ho sabrà, no? Que fan pues, la batalla entre els moros i cristians, amb els trabucs i tot el rotllo. Pues vam estar allí mitja hora, les trabucaes, bom, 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 jo tenia el cap com un bombo. I d'ahir, corrent a fer la predicció, que tenim 2 minuts, bum, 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 corrent, corrent. I vegem una redona de la carretera, ens vam plantar allí i pam, ala, estàs ja prevenida, pim, pam, agafa el paperet que tenia jo preparat i jo tenia escrit, i és que ara ja no n'agafa, però alguna vegada sí que n'agafa, que no m'ha donat temps, i jo tenia ahir Alcalalí, i crec que era, és que jo no sé, estava donant percentatges i que jo ara ja no em cal fer el cap tant, un 65% o alguna cosa així, no sé què era. I jo recorde que jo mirava el paper i llegia Alcalalí, però la meua llengua no m'anava. No m'anava. O sigui, jo llegia, Àlex, jo pensant per dins de mi, Àlex, que està ahí, Guillo. I jo, a la laca, i no m'eixia, no m'eixia. Era impressionant. Jo no sé què em va passar aquest dia. Va ser impressionant. Va ser un moment I el molt collons, és que el collons és que mi, és que actualment quan m'enganxa alguna volta també dic collons, vull dir, és que és dir, collons. Ho diran d'alguna volta. Sí. Però bueno, al final va així. Però a banda també ens has regalat festes, moros i cristians, els Reis d'Alcoi també, la cavalcada... Què és el que estem vivint en aquests moments, Àlex? Comença a entrar esta cavalcada de Reis que tant estem esperant. És que estem esperant així, a peu de carrer, però també als balcons. Tota la gent, quan ha començat a sentir la música, els tambors, han començat a emocionar-se. Les danes, no? Perquè en esta tardor n'hem tingut molta dana. Al setembre, al gener també vam començar que has fet de tot. Hem fet de tot en 2 anys, La història d'Apunt, la veritat és que és espectacular. Ho hem parlat moltes voltes amb els companys hem viscut, és que què ens falta per viure ja? 2 anys? I ara lo d'ara també. És increïble, clar, és que hem passat de tot. Les 2 danes que vam tindre que van ser espectaculars, això. Jo, aquests moments arribava a casa plorant i somiava de nit en l'aigua, perquè veia tanta aigua durant tot el dia, tot inundat, i per la nit somiava en aigua. Després això, de tot el que estem vivint ara, de l'estat d'alarma del coronavirus, és que què ens falta ja? Jo no sé què pot faltar ja, espero que no falte molt més ja. Un poc d'alegria ja, no? Que siga ja un poc d'alegria. Més festes ara, no? Ja ens toca. Però bueno, sí. I ara també en este capítol destaquem un poquet com els joves hem de lluitar, no? Per a fer-se un lloc en el món professional i més en el nostre sector. Aquestes entrevistes formen part d'Ara Nosaltres, una campanya de l'Institut Valencià de la Joventut, i ens agrada destacar joves que ja estan deixant la seva petjada, entre elles tu també ens estàs deixant la teva petjada a la televisió pública valenciana. No és fàcil fer-se un lloc en la nostra professió perquè és una lluita constant que no pares i has de lluitar dia rere dia. Molt. En la nostra professió, en totes en general, hi ha que lluitar moltíssim ara, ho noto jo, que abans era un poc més fàcil, entre cometes, no? També, òbviament, s'esforça tot el món. Però ara és moltíssim, és que has de fer 1000 màsters, has de conèixer a moltíssima gent. Jo crec que en la nostra professió, per exemple, el que més compta és conèixer a gent. Tindre molts contactes, ser una persona, també has de valdre, òbviament. Valdre molt per a fer-te un lloc, però igualment hi ha molta gent que val i no pot fer-se el lloc per certes coses. I ara és que és molt complicat, és molt complicat. I jo en la televisió, la veritat és que jo mai m'havia plantejat treballar en la televisió. Va ser un poc qüestió de la vida, bueno, tot es van ajuntar diversos factors. I una vegada vaig entrar, que jo estic superbé així, estic descobrint coses meravelloses així en Apunt Directe, però és molt dur. La televisió és molt dura. I més un programa de 3 hores de directes, és lluitar moltíssim i tindre un futur que dius, a veure, jo tota la vida m'agradaria estar treballant en la tele, ara sí,
però de reportera no. Està clar que ens agradaria avançar un poquet, arribar a un lloc un poc més estable, però és que és molt complicat. A part de que ja no parlem de competència, parlem de com està la situació. I ara, després d'això, què passarà també? És un futur que tenim ahir de dir que ostres, no n'hi ha diners, no n'hi ha... Què fem? És molt complicat. Els joves ho tenim molt, molt complicat. Sempre ho han tingut molt complicat. Ara, jo he de dir a títol personal que a mi la feina no m'ha faltat mai. Jo duc treballant des de 17 anys, estudiant i treballant, i no m'ha faltat mai. Has de tindre moltíssima gana i moure't molt, i encara que treballes de coses que no tenen res a veure amb tu, van a aportar-te experiència. I això jo crec que és al final el que han de tindre en compte els joves també, per eixir i moure's un poc. No pots eixir d'una carrera sense haver fet res en la teva vida. No, i a banda també que és una professió que quan comences t'enfrontes a situacions precàries, treballs gratuïts, que has de donar-los les gràcies perquè et donen l'oportunitat de treballar i no cobrant, i la professió és així. Sí, en aquesta professió els agrada molt el tema de les pràctiques, no remunerades. I que no s'acaben. Al principi és com que no s'acaben i dius, algun dia deixaré d'estar fent pràctiques. Però, a veure, jo no soc partidària, jo no he fet mai unes pràctiques no remunerades, la veritat. Jo sempre, encara que siga un poquet, sí que he cobrat. Però perquè també m'ho he exigit a mi mateixa com a persona, perquè dic, és que no, o sigui, no vaig a fer-ho. A no ser, és veritat que no se m'ha presentat una oportunitat molt, molt bona per a dir, l'agafe encara que no cobre, però és que s'aprofiten moltíssim. Conec a molts periodistes que duen anys i anys fent pràctiques no remunerades en Madrid, que en Madrid necessites 2.000 euros, 1.000 i pico euros al mes, i és molt complicat. Això, o tens pasta ja de cuna, o veges què fas, és que has de menjar. Vius de l'aire. De l'aire ningú pot viure. Clar, clar. I fes pràctiques i a veure quan t'arriba el moment, perquè després acabes les pràctiques i el diuen molt bé, ho has fet molt bé, però... A casa. No necessitem a ningú, saps? Quin consell diries a les noves generacions que ara estan començant aquesta carrera del periodisme? Jo els diria que no... A veure, que no tiren la tovalla, això primer, que pareix... Mentre estudies també tens, jo crec, moments que dius què faig així, moltes vegades, que no tiren la tovalla, que arriba el moment, que arribarà el moment, i que el que deuen de fer, jo sempre ho dic a tota la gent més jove, cosins, tal, que treballen en el que siga. Jo he treballat de cambrera, he treballat en granges escoles, he treballat en supermercats, tendes de roba. Tot això jo crec que és el que m'ha fet ser com soc ara. I el tindre ganes i el tindre valentia en el sentit que tu pots en tot, tu has fet de tot i pots en tot. Has de treballar, has d'eixir al carrer, has de conèixer gent, has de patir, perquè si no patixes, què vas a fer? Qui eres en la teva vida? És que has de provar-ho tot al final. I que treballen, que es paguen les coses, que aprenguen a ser independents, que... Jo crec que això és un valor essencial per a una persona, però en tots els aspectes. En aquesta professió, que facin el que puguen de pràctiques, si tenen una ocasió de presentar un programet, un concurset, un tal, o fer inclús ara que tenim les xarxes socials, agafes, fas concursets per directes d'Instagram, fas el mous per a tu aprendre experiència. Al final és això, experiència, crec jo, en aquesta professió. O sigui, que donaria aquests consells, m'imagino. Què és el que més t'agrada de la vida de reportera? Conèixer gent. Està un poc lligat amb lo d'abans, l'experiència de conèixer la gent que el fa créixer com a persona. Sí, jo crec que això, al final les experiències, el moure, també m'agrada molt moure'm i conèixer gent meravellosa, que de vegades hi ha dies, com el que estàvem parlant, hi ha dies que dius quins temes, quines coses estic fent avui, però hi ha dies que el regalen unes històries que sense treballar així, si no treballar així, no ho hauria pogut tindre. Hi ha històries meravelloses, jo crec que això és el més...
I transmetre a la càmera a mi m'agrada molt. M'agrada el moment del directe, del nervi, de a veure què passa a la improvisació. Jo crec que això m'ho disfrute moltíssim i m'he donat compte que aquesta és la meva professió. Els nervis que es fan ahí en la panxa, eh? Ui. M'encanta, m'encanta. Sempre m'ha agradat el nerviet eixe. A l'eixir a un teatre, alguna coseta, tens el nerviet que dius ai, que no vull, però sí, traus ahí l'energia i ho fas. Que ja arriba el moment. Sí. Està guai. Entenc que tot el que ens has comentat són els motius que el van impulsar a estudiar periodisme, Sí. a elegir aquesta professió. Sí, totalment. Jo estava entre magisteri i periodisme. El magisteri a mi sí que m'encanten i sempre m'agrada ser professora, però és que en una aula tota la vida, sense eixir, sense tal... Dic, és que el periodisme que me'n puc anar així, allà, moure'm molt... Jo m'imaginava Españoles por el mundo, sempre era el referent que tenia ahí. Jo crec que molts periodistes el tenen, no? Volen treballar d'això. I jo crec que sí, és el que em va moure. I elegir bé, al final. Per fi, tantes coses que he provat, al final sí, així bé. Perquè altra de les facetes que tens, que moltes desconeixeran, és que també has cantat. I moltes vegades ens sorprens en els stories cantant i tens molt bona veu, Tens molt bona veu. Jo cantava, va ser una etapa de la meva vida... A veure, cante també, però ja no cante per ahir. Va ser una etapa de la meva vida que vaig dir, vull ser cantant, saps? Vaig dir, vull cantar. Aleshores, a veure, a mi em van dir, jo me recorde que una persona em va dir un dia que estava jo cantant ahir per casa, tiqui, em va dir, cantes molt bé? Tens bona veu? I dic, ah, sí? I no sé, com que se va despertar ahir la llumeta i vaig dir, pues mira, podria intentar-ho. I poquet a poquet em vaig clavar en una orquestra. Vaig tindre... En l'orquestra vaig conèixer a un company, guitarrista de València, que és boníssim, i en ell vaig fer un acústic, tocaven per xiringuitos en bodes, concertets de teloneros de tal, i va ser superxulo. I sempre a fer cosetes de cant i m'encanta. La veritat que això és la segona professió que tindria. Podries... Algun dia tornarem a veure't als escenaris? T'agradaria tornar? Jo crec que sí. I de fet, ara quan m'establisca un poc més, perquè ara estic un poc desubicada en el món, en el sentit que estic a Alacant, soc d'ací de Xeraco, estic un poc que no sé on estic, saps? Quan estic allà sentada, que no tinc que agafar tant de cotxe i tal, jo crec que em buscaré un grupet, tornaré a pujar a un escenari... És que m'agrada, és que ho necessite, m'apeteix molt, sí. I cuinar també t'agrada. Sí, cuinar també. I de fet, mira, una de les coses bones del confinament ha sigut esta, que el dona temps per a fer les coses que no feies abans. De fet, mira, jo m'he enganxat una altra volta a cantar, a cuinar, i també hi ha que apreciar el temps que estem tenint ara, que ens està fent reflexionar moltíssim de la vida i de la nostra situació personal, i està superbé. Està superbé, això. Alguna recepta que hagis descobert en este confinament? Mira, tinc 2 receptes, Emma, que vull fer, però no trobo la llevadura per a fer-les. És el gran ingredient que tot el món està buscant ara. N'hi ha una que vaig a fer de pan de bono. Un pan de bono saps el que és, o no? Sí. Sí? Doncs el pan de bono, jo és que no ho sabia, per això dic que és que la gent normal no ho sap. És un panet en formatge que és colombià, i la meva amiga ho va fer l'altre dia i està boníssim, i després vull fer uns pancakes, també en una salseta que porto en sucret, en fresetes, no sé, descobrint, no? Hi coses, perquè el típic, no? M'he ensenyat a fer fideuà, a fer paella, que això... Jo encara no sé. Però és fàcil, A poc a poc, intenta-ho. Comença a tirar ingredients, és el que vaig fer jo. A fregir un poquet de caldo, pim-pam, i ja està. I ja vaig ser la fideuà. Un poc crua, però... Jo sols demane que la gent no compri tanta llevadura, que es quedaren sense cervesa. I la cervesa... Això és veritat. La necessitarem també quan acabi el confinament. Sí, necessitarem molta. De fet, jo estic pensant, jo dic, què vaig a demanar-me el dia que puc anar a un bar?
Una canya ben fresca. De barril, De de tirador barril. ahí. Uah, que bo, que bo. És el que no ens ha faltat en la quarantena, jo crec que ha sigut la cervesa, eh? A mi no. Hi ha gent que diu, jo és que m'he donat compte que sóc de cervesa social, no? Com fumadora social, però de Sí, cervesa social. Jo no. jo Jo crec que tampoc. tinc un problema amb la cervesa. Estic avorrida, per una cerveseta. I unes Tinc un papetes, mal ja dia, està. tinc un mal dia, una cervesa. Sí, sí, el passa, de fet, el passa un poquet. Sí. I ja per anar acabant, volíem conèixer un poquet més a Àlex Blanquer, que ja sabem que no para, que com a vida de reportera sabem que és una vida molt difícil, moltes hores de treball, però així i tot tens temps per a cantar, per a cuinar, i també entenc que també tindràs el teu moment de relax i de llegir un bon llibre que ens pugues Sí. recomanar. Doncs estava llegint-me, l'últim llibre que estava llegint-me era el del Cuento de la criada, que jo no he vist la sèrie, m'havien dit que era molt xula, i me'l vaig comprar ja fa temps i encara no havia pogut llegir-lo. I este és el que m'estic llegint, costa un peliu de tirar endavant el llibre, però la veritat és que és una història, és prou dura, però parla del feminisme, parla un poc del futur, de com serà, no? Com es podria arribar a ser, no? I com podríem estar de sublevades les dones en la societat. I és un bon llibre, crec jo, però paciència, que costa de llegir. Això és l'últim que estic llegint, però no està mal, no està mal. I Però com a amant de la música també ens podrà recomanar un grup de música per a escoltar en estos dies de confinament, que esperem que acabem el 9 de maig i tinguem ai, un poc sí, de llibertat a per partir del favor, 9. concertet, un algo. A veure, un grup, és que escolte tanta música al dia, un grupet així xulo, a veure, que no em ve el cap ara. Mira, per exemple, un que m'agrada molt, que de fet ja fa dies que no l'escolte, fa dies no, fa mesos, però m'acaba de vindre al cap, és, Jack White. Jack White estava en White Stripes, que és un grup així de rock, un poc una mescla, una barreja de tot, Mm. i mola molt. Te ho recomane. No, Us els ho re- recomane no, els, tots. no els conec. Els, Jack White. Jack White és ara el que està ell en solitari i té musiqueta molt, molt bona, molt bona. I és diferent. No sé, per donar-vos alguna coseta diferent. jo m'ho anote perquè també m'agrada descobrir música nova, que arriba a un Sí, punt que dius necessite clar, renovar el repertori. clar. Per això t'agradarà, segurament, ja em diràs. Gràcies, ja el compraré. I ja per acabar, un missatge que ens deixa Àlex Blanquer a estos diàlegs, Un missatge de qualsevol cosa. el que vulguis, eres lliure. Jo crec que vaig a deixar un missatge actualitzat, una reflexió actualitzada que estic tenint jo molt estos dies, que m'ha ajudat gràcies al confinament, i jo crec que és que, sobretot, que cuidem la natura, cuidem el nostre entorn, els animals, la natura, tot, perquè ens estan... Ara que estan lliures, que és espectacular, veure aquestes imatges de la naturalesa en el seu estat de llibertat. Eixa és una de les coses que sí que m'agradaria que la gent tinguera en compte i consciència. I altra, que la nova normalitat que està dient el govern, espero que sigui una nova normalitat, és veritat. Espero que la gent reflexioni a casa, que aprofiti els moments que té ara, perquè no els teníem i duíem molt de ritme i no podíem arribar a saborejar res, i que ens donem compte del que tenim, perquè tenim moltíssimes coses i som molt afortunats de viure i d'haver nascut on estem. O sigui que jo crec que aquest és el millor missatge que podríem donar ara. Estic completament amb tu. Moltíssimes gràcies, Àlex. Gràcies a tu. Com hem comentat ja fora de càmera, quan passi tot això, farem uns altres diàlegs en un bar, en una bona cervesa, i gaudirem del contacte humà, que és molt important. Que bo. Una besada i una abraçada. Sí. Ara hem de donar una abraçada virtual Sí. i moltíssimes gràcies. Jo la dono, encara que siga difícil notar aquest contacte. Moltes gràcies i molta sort i ànims en tot el que ve. Jo crec que lo fort ja ha passat i ara esperem
que ja vinga lo bo a poc a Ara poc. anem a poc a poc. Moltes gràcies a tu, que he estat super a gust. Sabia que anava a estar a gust i ho he estat. Eres molt dolceta i estàs molt a gust en tu. Moltes Moltíssimes gràcies. I ànims a tu també. Ens Gràcies. veurem al bar segur. Això segur, no tinc cap dubte. Gràcies, Emma. A tu. Somos de estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol.